Ja s'han constituït els nous ajuntaments a les nostres comarques, als 32 municipis, i un on més canvi ha hagut ha sigut Alcocer de Planes. Era un municipi popular des de l'època de Franco, des de fa més de 40 anys, i per primera vegada canvia. Hi ha 4 regidores noves d'una plataforma ciutadana de Gent per Alcocer. I estem en la candidata a l'alcaldia i en la nova alcaldessa d'Alcocer, Lucía Capablanca. Molt bon dia. Hola, bon dia, Lirios. Lucía, tu eres d'ací, d'Alcocer, eres del poble i treballes en Alcoi. Conta'ns un poc, què fas? Sí, jo ara estic de professora tècnica de FP en Cotes Baixes i treballo de matí i de vespre estic al poble. Molt bé. I ara compaginaràs tu treball d'alcaldessa en Alcocer de Planes en el de professora de Cotes Baixes. Sí. Ho compaginarem tot, ho durem avant tot. Ha sigut un canvi molt gran perquè sempre ens governat els populars així en Alcocer de Planes i és la primera vegada que entra un altre partit, que no sou un partit, sou una plataforma ciutadana, Gent per Alcocer, i el canvi ha sigut molt gran. Com s'ha viscut així en el poble? Pues ha sigut un canvi, el que tu dius, superimportant i la gent està molt contenta i molt animada ante este canvi. De fet, han sigut ells els que ho han decidit. Sí, veritat, perquè voleu fer les coses diferents. Voleu no ser un ajuntament tancat, sinó treballar molt en el poble i en els ciutadans. I, de fet, ja heu fet, no?, alguna assemblea en ells, en tot el poble. Sí, Gent per Alcocer naix per una assemblea ciutadana, la proposta d'un veí que vol un canvi de govern i de vida del poble. Anem tots el poble a veure com anava tot, ens proposen i diuen algun voluntari, les 4 s'envalentonem en aquesta aventura, i avant, i ja és la tercera, i gràcies a ells estem així, i anem a continuar així. Clar, perquè vos han mostrat el suport en les assemblees, vos han votat, vos han proposat, vos han votat, sí. I ara heu de mantindre, no?, i l'esperit de treballar en tot el poble, no sou polítics allunyats de la vida dels veïns. No, el nostre objectiu des del principi va ser això, es van presentar en aquesta condició i anem a continuar. Les decisions passaran primer per l'assemblea, tot el poble està convidat a participar, es fa un llogar públic i un dia festiu per a que pugueu venir de tot el món i a partir d'ahir decidirem tot el que puguem i sempre un equip. Molt bé, perquè tu eres l'alcaldessa, però vos agrada pensar que sou un equip tots, no?, que no n'hi ha aquesta jerarquia. És alcaldessa perquè algú té que ser el primer, el cap d'un municipi, però voleu treballar com un col·lectiu, com una comunitat. Sí. Estem les 4, el que tu dius, perquè ha d'haver una figura que represente, però totes som un equip i totes anem a estar presents en tots els canvis que es facin. Molt bé. I quin canvi, quins principals canvis necessita el poble? El poble, primer, el nostre objectiu va ser que Alcocer sigui un poble viu, perquè, clar, hi ha moltes cases despoblades, està el poble apagant-se, i l'objectiu era que Alcocer sigui un poble viu, que puguem fer tot pel poble, que tot el món participi. L'objectiu també és fer poble. Això ja ho havia fet la Junta en anteriors... Sí, però el que volem és això, fer un poble viu i que Alcocer sigui conegut i que tot el món, que la gent s'anima a viure així. Perquè penses que n'hi ha ambient, n'hi ha ganes en el poble, els habitants, molts veïns sou més o menys en Alcocer? Censats hi havia 200 i alguna cosa, però jo crec que els que estiguen dins del poble podem arribar a 100 o menys, junt a gent de les casetes que viu tot l'any. I veus que n'hi ha moviment que tenen ganes d'involucrar-se, de fer coses, de que el poble estiga viu, o venen només a passar les vacances i estar tranquils? No, de fet, és que ja antes d'agarrar el càrrec la gent ja està proposant i vol fer i vol canviar moltes coses. La gent està molt involucrada i té moltes ganes. Altra de les 4 regidores que entra nova al consistori d'Alcocer de Planes és Elena Fresneda. Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Elena, de què el dediques tu, que el conega un poc la gent? A què em dedique? Estudies, treballes... Vale. Bueno, doncs ara mateix estic estudiant, estic cursant ara un màster en Salut Pública en la UMH. I, bueno, sí, a veure, pròximament a lo millor hi ha alguna cosa, però bueno, no vull comentar res encara per si a cas. Molt bé. O sigui, que també compaginaràs, no?, el que són els estudis i un possible treball en la faena en l'Ajuntament d'Alcocer de Planes. Sí, bueno, és a dir, fins ara tots els alcaldes i bueno, ara nosaltres també tenim eixa idea perquè clar, no cobrem. Clar, això ja ho vaig explicar perquè en els pobles xicotes no es cobren, ni l'alcaldessa ni les regidores aneu a cobrar per aquest treball, per la qual cosa heu de buscar temps d'oci vostre, no? Temps lliure vostre per a dedicar-lo al poble. Sí, per això, no sé. I tu vius així en el poble? Sí. Molt bé. I vas tots els dies a cursar el màster o a buscar? Bueno, a veure, estava en un piso que tenim la família a prop de Sant Joan, d'on estic fent, bueno, a prop, en Benidorm, però bueno, igualment, que anava i venia en cotxe a Benidorm, de Sant Joan a Benidorm i tal.
I, bueno, sí. I no has decidit establir-te ni en Benidorm ni en Alacant, sinó que continues vivint així, en el poble, te ho estimes. A veure, jo en Benidorm m'estic molt bé, saps? O sigui, mola molt viure soles i és superguai, però, tio, els caps de setmana o quan no tenia classe, a la mínima que no tenia classe, pues me'n tornava al poble, perquè pues, per estar en casa, tio, en la família, veure l'abuelo, veure les amigues, no sé. I heu aprofitat per moure molta cosa en el poble, perquè ja ho parlàvem amb l'alcaldessa, que este treball assembleari de moure a la ciutadania, que tot el poble vagi junt, ja ve d'unes quants assemblees, però també ve d'un moviment associatiu que heu fet, no?, així. Sí, a veure, o sigui, tot això sí, ha eixit principalment perquè, bueno, antes ja estàvem, Júlia i jo estàvem en la Junta de... Bueno, estem encara, claro, estem en la Junta de Festes d'Alcosser, que igualment, o sigui, la Junta de Festes d'Alcosser no va lligada a l'Ajuntament, o sigui, són dues coses separades, però, bueno... Havíem mogut coses, no? Sí, havíem fet altres esdeveniments, com per exemple el rastre, vam fer 2 edicions, ara este cap de setmana farem rastre i mercat de la terra, per a que així puga vindre més gent, la gent puga veure més coses, artesania, productes de segona mà, no sé, de tot un poc. I bueno, també per Sant Blai este any vam fer calçotada, per a que la gent es mogués més, que vinguera al poble i concerts també. No sé, que estem manejant-se perquè la gent també conega el poble, el veja, perquè és que Alcosser, sempre ho hem dit, és un poble super xicotet, però és molt guapet i volem també que la gent pues, que es doni a conèixer. I la tercera de les 4 regidores que ha entrat en l'Ajuntament d'Alcosser de Planes és Sara Sant Juan, molt bon dia. Bon dia. Sara, tu eres estudiant. Sí, estudio en la Universitat d'Alcoi Enginyeria Química. Molt bé. I com hem comentat, les regidores d'ací dels pobles no cobreu, així que compaginaràs la feina en l'Ajuntament en els teus estudis. Sí, intentarem fer lo millor que puguem, ajustant-se l'horari de cada una i veurem així com ixen les coses. Molt bé, bon dia. Molt bé, i el dedicaràs a diverses regidories. Tindràs, per exemple, urbanisme. Sí, urbanisme. Què voldries fer? Tu quin canvi creus que necessita la ciutat? Pues, principalment en este poble el problema principal que hi ha és que les cases estan buides i ens agradaria que la gent vinguera, perquè és un poble que es viu molt bé, està molt prop d'Alcoi i de Muro. Per exemple, jo munto i baix tots els dies. Perquè tu vius així, en el poble, tot l'any. Sí, tot l'any. I mai han tingut ningú problema a muntar i baixar. També ve un verdulero a ta casa, el pa te'l porten a ta casa. Es pot viure bé en un poble. Molt bé. I fer poble és l'essencial. Per això voldríem mirar a veure com podríem rehabilitar les cases que estan buides perquè la gent vinguera dins del poble. Ja no en les casetes, que es prenen molt en estiu, sinó dins. Així fer més comunitat. N'hi ha moltes cases buides en el poble, sabeu més o menys? No sabem exactament moltes n'hi ha, però sí. Sabeu d'arrencar, és el primer dia, suposo que heu de posar-se al dia. Però sí que és de veres que n'hi ha prous i estan per reformar. Per això, aunque vulguis alquilar-la, aunque siga sols en estiu, a voltes no pots perquè no convé, no està molt bé. Voleu veure com atreu a gent, perquè el missatge és això, no? En un poble com Alcosser es viu molt bé, es té tots els servicis necessaris i no fa falta anar-se'n a les capitals, com Alcoi. La primera assemblea que vam fer, que no la vam fer nosaltres, va eixir per uno del poble, va comentar que li preocupava que un poble tan bonic o en tan bon rotllo no tinguera gent. I a res d'això es van proposar totes per entrar a l'Ajuntament per veure si podíem arrencar el que és aquest projecte. Altra de les regidories que portaràs tu, perquè clar, vos heu repartit les regidories intensament, teniu molta feina, és la d'esports, perquè també té relació en que vinga la gent així a fer coses. Teniu el camp un poc per arreglar, no? Tenim una pista de frontó, una de futbol 7 i un camp de futbol, però ara mateix el camp de futbol està la herba, està per tallar, està per arreglar, i sempre s'ha fet en festes un campionat de futbol, no? Entre l'Alcosser i no sé exactament quin altre. Un poble de la contornada. I actualment crec que es fan Muro i estaria bé que ja que estem en festes i és això, es fer així i de passo dur a gent en estiu i fer més comboi en festes. Arrenqueu avui una època molt intensa de feina, en ganes, en emoció, en por? En moltes ganes, també un poc nervioses perquè serà difícil, a veure què es trobem. Però sí, si s'apoyem entre totes i la gent del poble ens apoya, jo crec que hi serà molt bé.
I la quarta regidora d'este nou equip al Coser de Planes és Júlia Silvestre, molt bon dia. Hola, bon dia. Tu treballes i vius ací, en el Coser de Planes. Sí, O sigui, que passes ací tot el temps. On treballes? Què fas ací? treballo en el bar del poble i a més tinc una horta, així en el Coser també, o sigui que treballo en el poble i treballo a la terra del meu poble també. O sigui, que estàs molt conscienciada, no?, en recuperar el poble i en que estiga viu. Sí, Clar. A més, estant en el bar, suposo que tot el món el coneixerà allà, sabrà que eres una de les regidores i estarà demanant-te coses ja, el primer dia que esteu, sí, no? sí, de fet ja el primer dia enseguida, Júlia, això, Júlia, lo altre, jo, sí, calma, poquet a poquet, que ja anirem fent. Molt bé, una de les regidories que portaràs tu és Medi Ambient i ja has començat, no? Este primer dilluns ja has començat a rumiar què podeu fer així, en medi ambient i sobretot en el tractament de la brossa. Sí, una de les coses que més ens preocupa és el tema de la gestió de residus i de la separació d'aquestos, perquè veig jo que la gent no està massa conscienciada i jo crec que estaria bé fer com una espècie de campanya informativa i per a És important també, no?, que en un poble es tire bé la brossa, encara que no sigui una gran ciutat, també es fa brossa. Sí? Clar que és important. I més si voleu moure el poble en un esdeveniment, n'hi haurà més brossa, n'hi haurà que tratar bé. Sí. Molt bé. Començar és complicat, veritat? Ara s'heu de posar al dia en tantíssims temes institucionals perquè sabríeu com funciona el poble, però ara n'hi ha que veure com funciona des de l'Ajuntament. De dins, sí, no, tots els començos són difícils, però jo crec que anem a fer-ho bé. Tenim il·lusió i tenim ganes i... I teniu el suport del poble, les assemblees i tot vos han dit que esteu del vostre costat? Sí, la gent del poble ens recolza moltíssim i de fet van ser ells, és que ens van animar a fer tot això. I també de la posició, perquè a més de vosaltres quatre, en el Coser sou 5 regidors i el 5è és el que era fins ara l'alcalde del Partit Popular, que està com a regidor, l'Arturo, però que en el que teniu, segons tinc entès, teniu bona relació i aneu a remar tots junts, no? Sí, tenim molt bon rotllo en ell, la veritat. Només uns quants dies després de les eleccions ens vam reunir en ell i la veritat que l'home molt bé, està posat a tot. També és un avantatge que contem en la seva experiència i en coses que s'han pogut quedar pendents anteriors, sí, ens pareixen bé i a la gent del poble li pareix bé intentar continuar-les o acabar-les. I ja està, i l'home està molt content de treballar amb nosaltres, està il·lusionat perquè un canvi així sempre va bé i més si pareix que siga millor. Perquè vosaltres sou d'una plataforma ciutadana que és Gent per al Coser, que té el suport de Compromís. Teniu al PP en l'oposició, en el que teniu bon rotllo. Creieu que és el moment de fer una política en la que no siguin tan importants els partits sinó les persones i més en puestos on es pot parlar en tots els veïns? Sí, una de les nostres intencions és això, intentar deixar a banda els partits, els noms i els colors i fer una política de tu a tu, que és el que més ens agrada, i a la gent del poble li agrada involucrar-se i sentir-se que forma part del projecte en conjunt que tenim del nostre poble. Doncs este és el nou equip de 4 regidores que governarà en el Coser de Planes els pròxims 4 anys i que vol involucrar a tot el poble, no sols als majors d'edat, veritat, Júlia? Els xicotets també tenen la seu aquí. Sí, una de les coses que ens fa molta il·lusió és que la gent, els xiquets i les xiquetes del poble, que formem part activa també de les coses que volem fer al poble i que la seva opinió també compta i que tenen veu i vot igual que qualsevol persona del poble. Molt bé, des d'ara Multimèdia estarem molt pendents en aquests pròxims anys i també farem seguiment del treball que feu i voleu animar, alcaldessa, voleu animar també a la resta de veïns que encara no s'han involucrat així en el poble, a què ho facin ara? Sí, i ara aprofiten, com ve l'estiu i molta gent que no està durant l'hivern així, que estem oberts a totes les propostes i que anem a fer una assemblea pròximament i animar a tot el món que ens conega, també que vinga a conèixer el Coser. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a les 4, molta sort en esta legislatura i estarem molt pendents dels avanços així en el Coser de Planes.